Un quadro onesto, sì. Un quadro Grazie. onesto. L'ultimo che ascolterò, l'ultimo che ascolterò. Che viene sulla natura, mi sembra che comincia con un'iscrizione al peu del monument. I aquí distingeix entre tres menes tres grups de persones. Ja parla dels morts, els morts que somriuen. Jo penso que els morts, i aquests, els muts, els cecs, els sords, tot això que diu aquí, són els poetes, jo penso. Els vius i prou, i després els esclaus. És a dir, els que van fent la viu-viu i els que estan ja submersos. És a dir, que tenim un altre poema de caire polític, que potser es pot llegir també d'altres maneres. En honor dels muts, dels cecs, dels sords, amb la gran pedra negra carregada a coll, les desaparicions del món sense misteri. Però també per als altres convocats per les coses pel seu nom, la nafra ardent de totes les metamorfosis, el rast sencer de les algues dintre del cap, tots els crits que s'acarnissen a trencar els mots, que es caven la boca i que es caven els ulls, on els colors furiosos desfan les boires de l'espera, alcen l'amor contra la vida, els morts hi somien, els vius i prou ho comparteixen, i els altres són esclaus de l'amor com se'n pot ser de la llibertat. Aquesta última frase indica això sempre la doble excepció, no? L'amor. Seconde nature. En l'honneur des muets, des aveugles et des sourds, à la grande pierre noire sur les épaules, les disparitions du monde sans mystère. Mais aussi pour les autres, à la peine des choses par leur nom, la brûlure de toutes les métamorphoses, la chaîne entière des aurores dans la tête, tous les cris qui s'acharnent à briser les mots, et qui creusent la bouche et qui creusent les yeux, où les couleurs furieuses défont les brumes de l'attente, dressent l'amour contre la vie, les morts en rêve, les pas vivants partagent, les autres sont esclaves. De l'amour comme on peut l'être de la liberté. Per acabar, fem un salt en el temps. Ens anem a l'any 51, on l'Eduard està amb Dominique Lenoir i escriu aquest llibre, Le Phénix. Ja diu moltes coses, no? Té un altre enamorament gran. I a l'epígraf, que diu, Le Phénix c'est le couple Adam et Ève, qui est et n'est pas le premier. Aquí veig ja com una ingenuïtat retrobada després de molts anys. Tots dos agafats per la mà, creiem en tot lloc ser a casa nostra. Sots l'arbre suau, sots el cel negre, sots tots els sostres vora el foc, al carrer buit on bat el sol, en els ulls vagues de la gent, a prop dels savis i dels polls, entremig dels infants i els grans. L'amor no té gens de misteri, som l'evidència mateixa. Els amants creuen ser ca nostra. Aquí m'heu de perdonar aquestes coses de ca nostra, que potser queda una mica estrany, però es fa el xenum. Podríem dir a casa, si dic a casa, però aleshores l'últim vers que diu els amants creuen ser a casa, sembla que sigui a casa d'ell. Com que a més aquests versos són contats, he volgut mantenir la mètrica. Nous deux, nous tenant par la main, nous nous croyons partout chez nous, sous l'arbre doux, sous le ciel noir, sous tous les toits au coin du feu, dans la rue vide en plein soleil, dans les yeux vagues de la foule, auprès des sages et des fous, parmi les enfants et les grands. L'amour n'a rien de mystérieux. Nous sommes l'évidence même. Les amoureux se croient chez nous.